escalf a les persones que no hi són i esperem que tot vagi bé, perquè realment han estat uns anys molt durs i això, a cada un d'aquestes forces i cada un d'aquests pas, jo crec que ens ha curtit. Ara sabem més, sabem a què ens enfrontem, sabem com ho hem fet, sabem què hem guanyat, que sabem que som un poble guanyador, que el nostre sentiment és guanyador a Catalunya, ho vam veure l'1 d'octubre, sabem que el nostre vot és la nostra força, sabem que allà vam proclamar la independència però que no la vam implementar i per tant això ho tenim pendent, hem de tornar efectivament a ser-hi i sobretot hem d'anar a llocs on no hem estat. Hem de fer les coses segurament diferent perquè ara ja sabem què ens ha funcionat i què no ens ha funcionat. L'estat espanyol també ho sap, però nosaltres tenim una cosa i és que tenim la il·lusió i tenim la certesa de que no podem parar aquesta lluita, perquè quan la parem o quan estem una mica més tranquils o quan estem ja, o al contrari, quan no estem tranquils però estem en plan ja portem molt temps de repressió, veiem que en realitat no hi ha solució si no és sortint d'Espanya. I això doncs, ho estem veient ara d'una manera molt clara perquè veiem que en realitat doncs, aquest diàleg de pa sucat amb oli que tenim ara sobre la taula és un diàleg amb l'estat espanyol que ens el té doncs, com els ha tingut tota la vida, no? Un diàleg perquè ens estiguem quiets i sense parlar dels temes que ens importen, sense parlar de referèndum, sense parlar d'autodeterminació, sense parlar d'independència. I ens va fer passant com per bèstia grossa, que dia passa, any empeny, i evidentment fent doncs, totes les malifetes que ens venia fent, no? Tot el dèficit fiscal que tenim, l'espoli fiscal que tenim doncs, corregit i augmentat, la manca d'inversions a Catalunya corregides i augmentades, que si ens espien, esclar que sí, per què no, tot el dia amb el tema de que et vaig fer uns indults però pot ser que et torni a posar a la presó si no et portes bé, la repressió en els nostres joves i a tota la gent doncs, que està també doncs, a l'exili, però també a tots els plets del Tribunal de Cuentas, tot el que hi ha sobre la taula de repressió també de gent de dintre l'administració, el Departament d'Exteriors, vaja, tota gent informàtics que van actuar també amb dominis a l'1 d'octubre, encara estan també encausats i buscant. Evidentment, totes les manifestacions d'aquestes que sorgeixen per protestes, ja sigui Hasél, ja sigui davant del Parlament, ja sigui totes aquestes totalment fora de mida, aplicant la llei Mordassa, aplicant uns delictes totalment desaforats d'ordre públic, d'atac a l'autoritat per posar unes penes doncs, totalment desorbitades, sense cap mena de sentit i reprimint doncs, tot el que pugui ser la pulsió aquesta de protesta de la ciutadania. Evidentment, això continuarà perquè a més ja ens ho han dit a tots els nivells, al màxim nivell d'espiar què fan els independentistes i què fa tota la societat, ja ho han dit claríssim, continuarà, o sigui, no hi ha cap mena de pulsió. I és que no és una novetat d'ara, perquè l'estat espanyol només té dues maneres d'actuar a Catalunya. Només en té dues, i són molt senzilletes. Una, fer veure que no passa res, mentre t'està espoliant, mentre està apretant contra el català, fent totes les polítiques contra la immersió lingüística, tot el que vulgueu. I l'altra és la repressió més dura, allò de cada 50 anys s'han de bombardejar Barcelona. Només coneix aquestes dues polítiques, llavors les combina. Un dia te'n fa una de grossa, et posa a la presó i dius, bueno, ara seré bo, faig una mica d'indult, faig veure que negocio, evidentment no negocio res que es pugui posar sobre la taula, en tot cas et tornaré una cabanyeta que hi ha allà al Turó de l'Home, que en època republicana era una estació meteorològica de la Generalitat, i ara te retornaré, per cert, buida i sense res a dintre, i això serà en senyal de bona voluntat,
i evidentment doncs, tot el que vulgui. Et podria donar diners per veure si trobo alguna cosa per aquest Brallis, per exemple, podries fer potser uns Jocs Olímpics o no, perquè com que ens barallem, però mentre ens barallem doncs que sí que si no doncs entenc que entretingut.